gran majoria de la població, gran països com la Unió Soviètica, com el món islàmic, com en la majoria de països d'Àfrica, l'homosexualitat és perseguida. Hi ha països en què encara l'homosexualitat es penalitza amb la pena de mort, com en l'Iran, en Mauritània, en Aràbia Saudita. Llavors, clar, tenim aquesta sensació en aquests moments que vivim un dels millors moments, en la majoria de països sí, però en altres doncs, la situació és bastant completa. La percepció occidental, però lògicament per una persona que viu doncs, no sé, un país islàmic, qualsevol, doncs, no és aquesta. Fora Turquia, en el teu cas. No? Bueno, hi ha hagut una evolució, perquè hi ha hagut sempre èpoques diferents, no? O sigui, per exemple, les relacions homosexuals en gran part de l'edat mitjana doncs no se li donava la importància que se li donen ara, perquè normalment sexualitat i procreació anaven separats, cosa que normalment és quan a través de la religió i a través de l'Església, a finals de l'edat mitjana, es va imposant que una cosa i l'altra vagi lligada i per tant es persegueix aquestes relacions, no sols les relacions homosexuals, també les relacions adúlteres de fora del matrimoni. Es persegueix qualsevol, i l'homosexual lògicament és la que més. Comença amb la contrarreforma, eh? Està clar, en el moment que produeix la contrarreforma es persegueix l'heresia, i en el moment que persegueix l'heresia les persecucions contra les diferències augmenten, tant en el món calvinista o luterà com en el món catòlic. En tots dos llocs és en el segle XVI quan més estan aquestes persecucions. Sí, perquè és l'època en què més casos documentats hi ha de bodes entre persones del mateix sexe fins a arribar a l'actualitat, no? I bueno, ell en té aproximadament i va aconseguir, va estar una temporada, va poder aconseguir el temps del Vaticà II, entrar als arxius del Vaticà, i va poder treure uns 150-160 casos de, només d'aquí d'Occident. I després estan tota la documentació, que moltes no es pot aconseguir, Santa Caterina del CNI, com la que he explicat, de l'emperador Basili I o dels casos de Sant Sergi i Sant Bac, que també van ser d'una parella, que van fer el pacte de germanament, que és el que s'interpreta com una boda homosexual. Clar. O sigui, el primer pas és el concili de Letran, el segon pas és el concili de Trento, famós. No? Aquí són els moments claus en què això en el concili de Letran, per primera vegada es penalitzen les relacions homosexuals, que serà el segle XII aproximadament, a l'època anterior de Jaume I aquí a Catalunya. A l'època de Jaume I, doncs perquè l'amenacen de descomunicar-lo, doncs imposen la Inquisició, però és després el concili de Trent, que més per pressió política que del mateix papat, perquè el papa que dictava això tenia els seus propis amants i va estar enterrat en el Vaticà amb el seu amant, que és Pau III, aquest senyor és el que va dictar la persecució de l'homosexualitat, però va ser més una pressió política del mateix emperador i de... No, perquè anem a veure, nosaltres utilitzem a vegades els conceptes per definir les coses i les paraules ens poden fer veure coses diferents, no? O sigui, hi ha moments, o sigui, hi ha molts homosexuals que no se senten homosexuals, se senten homes, i el que fan és una exaltació del masculinisme, no? Això és el que passa bastant, sobretot en el que era el CCA, no? Si tu mires la cultura hitleriana, veuràs molt el cos de l'home despullat, perquè el que estan fent és una exaltació de la masculinitat. I per molts, inclús, tenir relacions entre ells no era ser homosexual, sinó senzillament era ressaltar el seu caràcter masculí. Bé, això per ells no era una contradicció, perseguir a altres en els que aquestes ambigüetats podien ser diferents models de persones, perquè hi ha diferents models, però no tothom és l'home de catxes, fort i atlètic, no? Estava el més afeminat, estava el que ja era més gras, el que era més pelut, etc. Tot això sortia del seu concepte i per tant no ho acceptaven. És a dir, que al final Hitler va acabar també amb el CCA i qualsevol possible aparició d'homosexualitat en el seu entorn era tallada a socarrer. Però
han tret el ministre Berra, ha tret qualsevol atisbe de poder explicar això. Tornem en marxa enrere, o sigui, d'aquests moments, o sigui, ha mort Gregorio Peces Barba pocs dies i a ningú lloc ha aparegut que això, que, bueno, podia obviar-se, podia ser notícia o no podia ser-ho, però el bo de casa és que quan algú ho ha dit, tothom ha dit que això t'acaba la seva imatge. En què? Que es tractés amb normalitat, al igual que es diu, pues, si es creu oportú que una persona està casada amb una altra persona, pues, al igual que es diu això, es pot dir l'altre, però amb normalitat, no com una excepció. És el que estem visquent. No?